quan acluco els meus ulls. Ara orbs. Veig aquella badia mediterrània i el mar blavíssim. Qui era Colom? On havia nascut? Aquest parell de preguntes mai no han obtingut una resposta concloent. Diversos indicis ens porten a un lloc del món anomenat Baix Empordà. Acabem amb la creu. Hòstia, aquest tio... Sí, aquest tio. Molt bé, la situació... I el que feu és picar la porta, picar la porta, picar la porta, fins que l'esbotzeu. Vale? Jo crec que seria venir cap aquí, els de primera fila ja pugen, i tu, i vosaltres... Rajoy! Venga, Rajoy, vamos! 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 Vamos aquí! Vale, càmera grava i acció! Ara, movem les llances! Vale, va, piquem la porta! Piquem la porta! Vinga! Tots a primera? Recordeu l'última, avançar fins a trobar aquesta posició que ens has donat. I ara va aquest, bum! Ricardet. Fas una mica de salt, tires enrere i ja endavant. Càmera grava i acció! Crida. Vale. Ostres, està apartant. Aviam, deixa mirar. Si hem d'escarbolar una mica, però això no sé si és els que hem fet aquí o... Ah. No. Saps què? Sergio, digue'm, et sacrificaré, anem a baix. Salvat. Anem a baix.
Ustedes dos també sortiran. M'encanta. Aquesta corda m'ho podria... Una nena, la que ens ha de per joies, no? No. Jo tinc una, però mira, se m'ha quedat. Càmera, grava i acció!
Bueno, feina feta, eh?